La dependència és un estat de caràcter permanent en què es troben les persones que, per raó normalment d'edat, de malaltia o de discapacitat, necessiten ajuda d'una tercera persona per desenvolupar les activitats bàsiques de la vida diària. És perquè m'ajudin a rentar-me, que jo no puc de cap manera rentar-me, ja no m'ha repellat. Entens? Així ja era, però no. És a dir, és de cap vespre o és de matí, t'ajuda a rentar-te, això. O si has d'anar al metge i me podies acompanyar, o anar a comprar una cosa i me podies acompanyar, o si fos necessari que la m'adugués. La nostra feina no és una enquesta, no és emplenar un barem i ja està, sinó que se basa en tenir, en observar, escoltar, sobretot escoltar molt a l'usuari, és veure com el diagnòstic que tenen o les patologies que tenen interfereixen en poder dur el seu dia a dia. Els valoradors el que fan és, en el domicili de la persona, comproven quines són les ajudes que necessita aquesta persona. Per exemple, li demanen si pot dutxar-se tota sola, si pot preparar-se el seu menjar i alimentar-se de forma autònoma, si necessita ajuda per desplaçar-se o si reconeix altres persones. És molt diferent valorar nins, és molt diferent valorar gent jove amb patologies degeneratives, és diferent valorar gent major, cada valoració és diferent i de fet el valorador el que fa cada dia és adaptar-se a noves situacions, tractar nous familiars. Una vegada feta la valoració, un treballador social acudeix en el domicili de la persona i acorden quin és el recurs més idoni per atendre les seves necessitats. Per exemple, el servei d'ajuda a domicili, el servei de teleassistència, el servei de promoció d'autonomia personal, una plaça, un centre de dia o una residència o una prestació econòmica.